Hola a totes i a tots. Avui us proposem una activitat per jugar amb daus. Una activitat que ens va fer arribar la meva amiga Berta Edo Pijuan. Moltes gràcies per aquestes idees tan bones que tens. Ets un artista de revista. Mireu, ella ens va proposar de buscar unes capsetes i crear uns daus. Les hem forrat, 2 capsetes que tenia per casa, i he posat els números de l'1 al 5. Per què? Perquè les activitats que podem fer de sumar no passin de la desena. Ja sabeu que nosaltres treballem fins a la desena. Doncs mireu, en un dau hem repetit el número 1, amb l'altre dau hem repetit el número 2, i així totes les activitats d'afegir i de treure no passaran de la desena. La Berta ha sigut molt més creativa. Ella ha ajuntat les manualitats amb el càlcul mental i, a més, amb una mica de psicomotricitat. El que ella va fer va ser posar els daus dins d'una cassola i ella pujava dalt d'una escaleta i quan saltava els daus bellugaven i havia de calcular mentalment. Moltes gràcies, Berta. Ara és hora de que tots vosaltres pugueu inventar i crear maneres diferents de calcular amb els daus. Fins a la propera!